La memòria democràtica com a dret de la ciutadania. Davant la convocatòria d'eleccions al Parlament de Catalunya el 12 de maig de 2024, que ha comportat l'endarreriment una vegada més de l'aprovació de la Llei de Memòria Democràtica de Catalunya, que hem reclamat durant tant de temps, l'Ateneu de Memòria Popular i les entitats memorialistes i drets humans que la conformen, creiem imprescindible que els partits polítics que concorren a aquestes eleccions es comprometin davant la ciutadania a garantir l'exercici d'aquest dret. Creiem que aquest exercici hauria de comportar la priorització d'algunes mesures que definim a continuació. Primer, la Llei de Memòria Democràtica de Catalunya. Durant els últims anys s'ha fet un treball de definició d'una Llei de Memòria Democràtica per part d'entitats memorialistes i de drets humans. Aquesta tasca s'ha realitzat en el marc dels treballs del Parlament, que han definit un redactat de llei consensuada en els darrers mesos i que creiem que ha de servir de base perquè la llei sigui aprovada en els primers mesos de la legislatura entrant. Segon, institucionalitzar el memorial democràtic. És necessari que aquest sigui una institució i un òrgan rellevant, independent, estable i democràtic, i situat lluny de partidismes en els seus espais de governança, per assegurar la seva capacitat d'execució de les polítiques públiques, sense que l'afectin els canvis polítics. Cal també assegurar-ne la seva presència prevista a l'edifici del carrer Ciutat. Cal repensar el Consell de Participació del Memorial com a òrgan d'informació i consulta per garantir-ne la seva independència més enllà dels resultats electorals. Cal fomentar també i enfortir les entitats memorialistes que estan fent una tasca de servei públic d'interès general. Tercer, Oficina d'Informació i Assistència a les Víctimes. Creació d'una oficina única d'atenció a les víctimes per gestionar especialment temes de reparació i que sigui una garantia del dret a la justícia, on puguin rebre assessorament sobre les opcions de reclamació, reconeixement i reparació. Quart, reconeixement a les víctimes del Patronat de la Mujer. Garantir el coneixement com a víctimes de la repressió del règim franquista als milers de dones que van passar pels centres del Patronat de Protecció de la Mujer i promoure la difusió, investigació i estudi de tota la seva història. Cinquè, dret inalienable a la veritat. Creació d'una oficina pública d'investigació i anàlisis que reculli investigacions i testimonis per poder elaborar un informe concloent de vulneracions de drets humans durant la guerra i el franquisme. No com a relat oficial, sinó com a reconeixement i documentari del que va passar i els patrons dels seus abusos comesos al llarg del període de la repressió. Sisè, blindar la regressió en polítiques públiques de memòria. Treballar solidàriament davant l'aprovació de les noves lleis de concòrdia aprovades en algunes comunitats autònomes que suposen una autèntica regressió davant la llei estatal de memòria democràtica pel seu blanqueig del franquisme, la condemna de la Segona República, l'equidistància, l'oblit i el menyspreu a les víctimes. Setè, pedagogia de la memòria. Fixar com a preceptiu que el Departament d'Educació consulti i consensui amb el Memorial Democràtic el currículum pel que fa als continguts pedagògics de la Segona República, la Guerra d'Espanya, el franquisme i la transició democràtica. Així com el tractament que se'n fa de tots aquests temes als llibres de text. I vuitè, Via Laietana 43, Centre de Memòria de la Repressió Franquista. L'actual edifici de Via Laietana 43 ha de convertir-se inexcusablement en un centre d'interpretació de les tortures i la repressió de la dictadura franquista,
Això és incompatible amb els actuals usos policials de l'edifici. Barcelona, abril del 2024, Ateneu de Memòria Popular.